He canviat de lloc. Estic més a prop. Prometo que no ha caigut. Chceš přitahovat? Zatím dobrý. Víš, jak se řekni, jo? Jo. Já tady zvládnu asi. Molt bé, Lax. Vinga, col·loca bé peus. Molt bé, tio. Molt bé. Vinga, és fàcil, tranquil, relaxa't. Vinga, fes-ho bé, tranqui. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Pozor, jo, tady. To je... Vinga, va, ves a l'altre canto ara. Ha xapat la R. Vinga. Olé! Olé! Molt bé. Molt bé. Ui, sorry.